Bona tarda, sigueu benvinguts, benvingudes un dia més al Cafeïna. Avui és dijous, començarem amb Lleida Qualitat, després parlarem amb la doctora Barahona, també sabrem com es presenten els concerts familiars a Caixa Fòrum i posarem el punt final amb una activitat que es farà concretament els propers dies a Mollerussa. Es tracta del Som Cinema, però això serà una mica més endavant. Ara comencem amb Lleida Qualitat. Esprit emprenedor, impuls per Lleida. Lleida Qualitat. El Cafeïna tots els dijous té un espai al Patronat de Promoció Econòmica i avui ens acompanya la seva directora, Elisa. Bona tarda. Hola, bona tarda. Gràcies per estar aquí. A tu, per convidar-me. Avui tens moltes coses per explicar-nos. Sí, bueno, tres. Tres interessants i importants a la sí, vegada. Sí, de sí, tres molt. Temes molt diversos, que això també és molt important, o sigui, la diversificació, com veiem ara mateix a la presentació, que és l'impuls, en aquest cas, sí. I l'esperit és molt ampli. I en aquest cas, si et sembla, anem per parts. Començarem per una que moltes vegades la gent sempre busca informació, la troba, i una vegada que la troba intenta doncs accedir a alguna de les subvencions que en aquest cas el patronat té obert. Vosaltres ja heu tancat el que és el calendari? Sí, es va obrir una convocatòria, si no recordo malament, al febrer, oberta a entitats locals, és a dir, ajuntaments, consells comarcals, empreses, institucions... I bé, fa dues setmanes que es va publicar ja al BOC la resolució, és a dir, dels 396 projectes o sol·licituds que es van presentar, doncs finalment n'han sortit 139. Uh-huh. És a dir, Lluïdor. Sí, ha sigut un èxit apoteosi perquè hem tingut la participació de totes les comarques, de moltes poblacions, especialment petites. A mi m'agradaria veure ara un mapa en el qual doncs, precisament està dividit per les comarques, que moltes vegades pensem que segons en quines doncs, és més difícil accedir, i no, tothom té la porta oberta en aquest cas. Correcte, no? I aquesta era la finalitat d'aquesta convocatòria de subvencions, és a dir, oberta a tothom, sempre doncs, presentant projectes que tinguessin doncs, a veure doncs, amb el desenvolupament econòmic, creació de llocs de treball, dinamització del comerç, i en aquest sentit ha sigut molt variat, molt amplificat a tot el territori, i penso que ha sigut un èxit perquè molts pobles petits, vull dir menys de 2.000 habitants, doncs, han presentat el seu pla estratègic. Jo crec que això és interessantíssim, no? Que un poble de 2.000 habitants es plantegi doncs, dinamitzar la seva població i, per tant, vulgui tirar endavant un pla, no? Sigui un pla comercial, sigui un pla econòmic, etc. No? I jo només volia remarcar això, no? Que ha sigut un èxit en aquest aspecte. Clar, això ja està tancat? Vull dir, sí, han sí, participat sí. De totes les comarques? Sí, absolutament totes, des de la Vall d'Aran fins al Segrià, és a dir... s'ha repartit en 50 municipis de tot el territori i bé, està tancada la convocatòria, ja s'ha fet la resolució com t'he dit abans i de cara a l'any vinent doncs, obrirem una altra convocatòria, no sé els detalls encara, no els desconeixem, però bé, aquesta convocatòria finalment ha estat de 920.000 euros, és a dir, suma important que finalment s'ha repartit fins a l'últim cèntim. Això també, i que arriba a tots els municipis sí. Que han demanat aquesta subvenció, sí, que evidentment doncs, esté ben contrastada, ben presentada i que estigui sí. Dintre de les normes no? Sí, i les bases. Hi ha unes bases publicades sí. al web, el patronat doncs, té la seva atenció telefònica, qualsevol dubte. He de reconèixer que s'ha d'agilitzar el procés, és a dir, s'ha sigut una mica feixuc també, perquè s'ha allargat molt la convocatòria, és a dir, havia de ser de febrer havia durat 3 o 4 mesos i es va allargar perquè es va ampliar l'aportació econòmica. Per tant, ha durat fins ara, no? I és clar, ha sigut això, feixuc, les vacances pel mig, el canvi de direcció, mica, sí. Ha sigut tot molt lent i això s'ha de arreglar de cara a l'any vinent, segur, és a dir, ho hem d'agilitzar i els passos han de quedar molt clars doncs, per part del patronat, quins ha de donar, i per part del sol·licitant, doncs, igualment. No? Bé, això, Elisa, és per una banda una de les parts més importants que, a més, sabent i mirant amb quina pota cogeix una miqueteta per saber que l'any que ve doncs, agilitzar-ho i doncs, donar-li un altre tipus d'impuls. Però ara parlem d'altres qüestions. I tant. I és que el 19 d'octubre, concretament, teniu una jornada que sí. A mi m'ha agradat molt el nom. Existeix una revista, que jo l'he descobert avui, perdoneu-me a la gent que està vinculada al món del vi i de la gastronomia, que es diu Cupatges. Sí, sí.
I aquesta revista? Bé, jo també fa dues setmanes que conec la revista Ocupatges, no en tenia ni idea que existís. Sembla ser que és una... Primer que res, és una revista dedicada al món del vi i de la gastronomia. Molt bé. És bimensual i sembla ser que és la revista de referència, sobretot del territori de parla catalana, perquè és una revista que es publica en català. I el que et deia, no? Sembla ser que és, bé, lo más de lo más, no? Mm-hmm. L'any passat aquesta revista va rebre el premi de la PEC, que és l'Associació de Publicacions Periòdiques en Català, i de la qual és soci, i bé, aquesta revista doncs, ha organitzat per aquest any la primera jornada Copatges, que és el seu nom. Copatges sembla ser que és una barreja d'olis i de vins, és un terme tècnic. Bé, eh? Sí, sí. El nom ja crida l'atenció. Sí, Copatges és maco, sí. Doncs aquesta primera jornada es fa a l'Hotel Cívic en Diagonal de Barcelona el 19 d'octubre, inaugura el senyor honorable conseller Llena, per tant això ja ens diu alguna cosa. La motivació d'aquesta jornada, el leitmotiv, és l'especialització, perdona, el comerç especialitzat, és a dir, que hi haurà 120 professionals relacionats a l'àmbit de botiga especialitzada, allò delicatessen, coneguda sí, sí, sí. altrament, doncs aquestes persones tindran l'oportunitat de conèixer tots els vins de Catalunya i un moment de la jornada, no, d'aquest intercanvi de coneixement per part de l'interessat i del venedor, en aquest cas els cellers, doncs una part central d'aquesta jornada és el tast, en el qual es presenta